Creieu que els contes de sempre ens expliquen tota la veritat? A vegades hi ha persones molt tossudes que volen aconseguir coses impossibles com pescar la lluna. Això és La Lluna Verda. Comencem! La lluna en un cove. Hi havia una vegada un pescador de Vilanova que es deia Tonet. Cada matí sortia amb la seva petita barca a pescar el peix que l'endemà vendria a la llotja per guanyar-se uns calerons. Així doncs, cada matí ben d'hora arribava a port i descarregava el cove, que era una cistella gran feta de vímet, mig plena de dorades, seitons, sardines, llobarros, meros o llenguados. Fins i tot, depenent de la temperatura o l'època de l'any, també l'omplia amb unes gambes vermelles ben formoses. Antonet estimava el seu ofici, que amb orgull l'havia après del seu avi i el seu pare. El seu avi es deia Antoni, el seu pare Anton, i a ell li havia quedat el nom de Tonet. Amb el temps, s'havia comprat la seva pròpia barca i navegar el feia l'home més feliç del món. Però no era un ofici fàcil, perquè a l'hivern feia molt de fred i les nits eren llargues. Els dies de pluja, la feina es feia més feixuga, però a l'estiu, la brisa del mar era una delícia. Antonet tenia un fill que es deia Didac. Era un noi curiós i molt tossut, que a l'estiu, quan tenia vacances de l'escola, li agradava molt acompanyar el seu pare a la barca. Ostres, que rodona i gran es veu avui la lluna, pare! I a lluna plena. Segur que tindrem bona pesca. Per cert, saps que la lluna no té llum pròpia? El que veus és el reflex de la llum del sol. No ho sabia. La següent setmana, en Didac va quedar ben estranyat quan va tornar a mirar la lluna. Pare, mira la lluna! Per què avui ja no és rodona? Sembla que algú li hagi donat una mossegada. La lluna gira al voltant de la Terra i la llum del sol li arriba des de llocs diferents. Per això no sempre la veiem de la mateixa manera. Quan el sol l'il·lumina tota la cara, diem que veiem la lluna plena, però avui només il·lumina un quart de la lluna. De fet, avui sembla més petita. Per això li diem quart minvant. I la forma que fa, no et recorda alguna lletra? Sí, sembla la lletra C. Molt bé, doncs cada nit la veuràs més petita. I la propera setmana ni la veuràs. Desapareixerà del cel? No, Didac. La lluna sempre hi serà. Ets tu que no la veuràs. La lluna s'alinearà entre el sol i la terra. I la part que veiem de la lluna estarà completament fosca. Llavors direm que hi ha lluna nova. Saps que triga la lluna en donar la volta a la terra? No. Aproximadament uns 28 dies. Això és gairebé un mes. De fet, moltes civilitzacions antigues van començar a mesurar el temps a través de la lluna. I així van començar a fer-se els primers calendaris. Ostres, que interessant! I saps que la lluna és com una ballarina que també gira sobre ella mateixa? Ah, sí? Triga un dia en donar una volta sencera. Ostres! Ho deu fer molt a poc! Mira, pare! Jo giro en un moment! I tant! És que la lluna és molt gran i li costa moure's molt més. La següent setmana, tal com li havia explicat el pare, la lluna es va deixar de veure i per això el cel era ben fosc. Aquella nit van haver d'encendre els llums de la barca per atraure els peixos. La següent setmana, la lluna va tornar a aparèixer en el cel, aquesta vegada amb una forma nova.
Didac, mira, ja tornem a tenir la lluna. És veritat, però avui té forma de lletra D. Sí, tornem a veure un quart de lluna, però aquesta vegada és la lluna creixent. I cada nit, el tros que veuràs s'anirà fent més gran. Pare, m'he adonat que la lluna és com el meu nom. Comença amb la lletra D i acaba amb la lletra C. Didac. Tens raó. Veus? Ja teniu una cosa en comú. Una nit d'estiu, la lluna plena es reflectia en el mar i il·luminava com un far les onades capritxoses. Platejada i brillant, estava preciosa i en Didac va quedar enamorat de la seva bellesa. Aquesta lluna ha de ser tota meva! Llavors va llançar la canya molts cops i la va intentar pescar, però res de res. El mes següent, quan la lluna va tornar a ser plena i la seva brillantor reflectia tremolosa a l'aigua, en Didac va llançar la xarxa per pescar-la. Però tampoc va tenir sort. Entre els forats de la xarxa, la lluna se li va escapar. El següent mes, quan la lluna va tornar a ser plena i la seva brillantor es reflectia tremolosa damunt les onades, en Didac va llançar el cove a l'aigua. I... zas! D'una revolada la va pescar. Però no va durar gaire, perquè la lluna es va escolar pels petits forats del cove. En Didac, cada 28 dies, quan hi havia lluna plena, sortia a pescar amb el cove i tornava a intentar-ho. I és que en Didac era un noi ben tossut i no volia acceptar que pescar la lluna era una cosa impossible. I, conte contat, ja s'ha acabat. Però, a la lluna verda, sí que la hem pescat.